nosaltres ara hem de tindre l'oportunitat que des d'Andorra tindre un mercat molt més ampli per fer negocis, no solament negocis d'economia, sinó també que els nostres estudiants puguin tenir oportunitats fora de casa per estudiar, per treballar, per formar-se i després tornar aquí i enriquir el país. Aquesta és la força per tirar endavant la parròquia. Hem de treure el nostre esperit de sacrifici, la humilitat i el treball. Són els valors que estem disposats a treballar i a ser el fil conductor entre comú i govern, per tal que ordino sigui l'equilibri, com he dit anteriorment, entre la pagesia, el medi ambient, el turisme tot l'any insostenible. De la decisió que hi ha a la nostra dreta i bueno, això ens permet la pública. Jo ho faig convençut que aquest és el projecte d'Andorra. No hem dit cap bèsties en aquesta campanya. No hem canviat el nostre discurs. Hem sigut coherents en cada una de les parròquies. Tenim un projecte, jo penso que som els únics que tenim un projecte. I sobretot tenim un equip. I a més estem preparats, si se'ns fa confiança, per el dia 2 ficar-ho tot en benefici d'Andorra i en benefici d'aquestes reformes.